Nosaltres som la companyia Silere, jo i l'Andrea Paz, que avui no hi és, i presentem Projecte X o Proyecto X. PP no es pot traduir a totes les llengües que sigui possible. I el que fem és una itinerància pels carrers de la ciutat, fixant-nos en els límits que la ciutat ens posa i que fan que recorrem unes rutes o no, que recorrem uns camins o no, i ens dirigeixen els nostres passos d'alguna manera, a vegades conscient i a vegades inconscient. La ciutat està construïda d'una manera perquè prenguem uns camins i uns altres no, perquè evitem uns llocs, etc. I el que volem és accelerar una mica la ciutat per posar en rellevància aquests límits que hi són, i a vegades no els veiem, moltes vegades, i ho farem amb uns dispositius escenogràfics que són uns cubs inflables metàl·lics, i ho farem també amb la ciutadania. El que farem és jugar a veure on estan aquests límits i fer-los sortir. I vosaltres, quins límits esteu tocant? Faig una col·laboració amb la Becky Parker, que és una ballarina joaneta de Newcastle, i ella té autisme. I llavors ella està fent una feina sobre l'autisme, que es diu Hunting Unicorn, i tracta de, primer que hi ha dels límits amb la gent amb una capacitat especial, discapacitat com li vulguis dir, que ja no són límits com tal, sinó són altres factors, altres qualitats que nosaltres no tenim o que ells tenen, nosaltres. És una mica de... no hi ha límits, els límits te'ls posa la societat o si tu no te'ls poses, qui te'ls posa? I la Becky treballa una mica amb el tema de l'autisme, com la seva limitació, diguem així, encara segons la societat, és que no és visible. Tu veus a la Becky, és una noia normal, d'aspecte, o sigui, és diferent si físicament tens algun problema. Però, clar, internament té tots uns factors que són molt diferents a la resta, dels que tenim la resta. I això d'alguna manera la limita, però ella aconsegueix donar-li la volta i aconsegueix fer entendre a la gent com és viure amb aquestes facultats. Perquè per mi quasi és que són facultats, no? Perquè ella explicava com... Sí, explicava... Claro, es que tú tienes unas percepciones que yo tengo muchas más que tú i a la vegada tu i jo estem parlant, però igual jo estic sentint l'ocell com molt més fort, no? Dic, doncs això és com un superpoder, no? Total, és un do. Sí, quasi que... Però clar, és veritat que seriosament parlant, no? Et pren una distracció, costa concentració i coses així, però... Bueno, total, que és un projecte proposat per la Fira, que... Ella farà una part de l'espectacle, jo faré una altra part, i després farem una trobada entre les dues, que prepararem anant jo a Newcastle, que també és una manera de que el projecte parteixi d'uns límits que a mi m'agraden molt. Artísticament em van molt bé. Per exemple, la partida, només el límit de la pista amb unes... vull dir, amb les ratlles que limiten ja un espai concret, amb uns metres concrets, i a sobre que l'espectacle anava d'una estructura fixa, joder, ho vaig trobar molt més fàcil moure'm entre aquesta limitació que quan tens tot obert, no? A tu et passa? Sí, quan hi ha aquell moment de, vale, comencem a crear un projecte i hi ha el 100% de possibilitats, perquè encara no has decidit res, no? D'aquella manera de, bueno, farem això, utilitzarem aquests elements o caminarem per aquí, no sé, no? Com que quan ho tens tot obert i ho pots tractar de qualsevol manera, és com... Necessites d'alguna manera els límits, que potser te'ls poses tu, no? De, vale, una pista. O per nosaltres, en aquest cas, estan sent potser els cubs, no? Els cubs tenen unes característiques, volem treballar a la ciutat i el carrer, que té unes altres característiques, i saps allò, hi ha com una sèrie d'elements conceptuals que també fan que diguis, no, per aquí. Hi ha gent que té com superclar que vol aquell camí i que té unes línies supermarcades d'un objectiu superclar, i després els temes que anem veient, provant, hosti, això m'interessa, això també, esclar, tot és interessant. Després... Sí, bueno, és que igual vivim en un món d'especialistes, no? Sí. Sí. Com de repente el que fa perfecte això, el que fa perfecte això, el que fa perfecte... I jo dic, jo no vull...
Jo no ho vull fer perfectament, saps? D'alguna manera, creure que no ets prou competent en un art o en no sé, amb alguna manera d'expressió, també diguis, ui, no, jo això no ho toco perquè no en sé prou, o no sé, que això també... A mi sí que em passa d'alguna manera, jo crec que no tan conscient, però és com, ui, hi ha llocs on tu no pots entrar. Que jo ja, entrar al món creació per mi ja va ser com, uau, si puc fer espectacles, no ho sabia. Jo venia al món de la producció i... Ah, sí? Sí, jo, organització, tal, oficina... Per mi jo em poso límits quan la cosa incumbeix a terceres persones, saps? Per exemple, amb aquests vídeos dels camps, jo volia vídeos que no es veiés la cara de ningú, en concret, a no ser que hagués fet un pacte amb aquesta persona. Però si no, sí que amb això reconec que sóc molt tallada. Inclús fent fotos de viatge, Me'n vaig de turisme fent fotos, tia, em fa vergonya fer fotos a gent. Bueno, però perquè veus la persona allí, saps? Més enllà de la cosa fotografiada, hi ha una persona que potser no li apeteix, o potser sí, o... Però en canvi hi ha gent superllançada per això. O maleducada, no sé, vull dir que clar, és que no sé si és... Depèn, no ho sé, això és complicat aquest tema, perquè també hi ha aquesta cosa del no fem fotos als nens i no pots sortir la cara, no? Home, clar, sí, però l'altre dia ho parlàvem amb un company, això. També hi ha gent que se'n va als camps de refugiats i no té cap problema en mostrar aquestes fotos després, perquè, clar, no. Sí, igual si hi ha nens o nens, si són els nostres nens, protegim-los, si són els altres nens, bueno, ja... Els nens de refugiats, la cara del National Geographic tota la vida. O no. Però la Belén Esteban, la hija de la Belén Esteban, aquesta no, Esa no la toquemos. Clar, jo també ho trobo una mica heavy. Clar. Per això a mi em va passar que quan... Hòstia, és perquè són gent que està visquint allà, és gent... Vull dir, és delicat i no està en el seu millor moment, precisament. Però... crec que no té res a veure amb el que... Vull dir, parlant de l'altre, de la llibertat d'expressió, no? S'estan dient bajanades i fent bajanades molt més grans. Qui és aquest grup que ha fet ara... Hòstia, amb aquest tio de la COPE que han fet un rap que diu tantes bestieses cada dia per la ràdio. El Jiménez de los Santos. Exacte. Un grup de músics han agafat les seves declaracions i han fet un rap i li han enviat a l'Audiència Nacional a veure si així... Ah, sí? A veure si així no sabia, que bo. Es dignen a posar una mica de... igual que els hi han posat al rapero. Claro. Hi ha coses que es poden dir, hi ha coses que no es poden dir. I depèn de qui les digui, també, no? I si les diuen de baix cap a dalt o de dalt cap a baix. Aquí estem atacant, els de dalt. No es pot. Els de baix? No, els de baix. Endavant. Jo no sé si això, sempre que ho parlem amb algú del nostre mundillo, sembla com molt... Ja estan los anarquistes, perroflautes, no sé què, no? Saps? I dius, però és que no cal estar molt obert per tornar-te... Saps? O sigui, no ho veuen, la gent no ho veu, que hi ha un abús total del poder i de la informació que es fa servir, o sigui, és al·lucinant. I a mi m'agrada parlar d'això en els espectacles. Necessari. És que hi ha sigut sempre, és a dir, sempre hi ha hagut un poder que ha dit el que es pot dir i el que no es pot dir, no? Sí. Sí, una església, un estat, uns mitjans de comunicació que també estan al servei de, per tant, això s'admet, això li donem espai i això no només no li donem espai, sinó que si li donem un espai supernegatiu perquè el discurs que quedi, un relat allò de menyspreu a segons quines opinions, no? De això no és vàlid o fins i tot és perillós pel conjunt de la societat, clar, depèn de qui siguis. Pues és que sí, és com amb el feminisme, no? Pues és que sí, no estem contentes. Claro. S'ha de cabrear l'espectacle, pues és que és normal. És que ho estic, és que com per no estar-ho. Sobran els motius, és bella aquesta frase, no? Però és que, si em digui algú, si hi ha algun motiu per no estar-ho cabrejat, perquè...